Hola, bona nit, com esteu? Benvinguts a Cat Coaching, el primer canal de desenvolupament personal en llengua catalana. El meu nom és Salvador Companyó i aquest és el primer vídeo de Cat Coaching amb la idea de fer publicacions de manera constant per fer-vos arribar a tots vosaltres un coneixement, una informació que us pugui ajudar a millorar les vostres vides a través del creixement i el desenvolupament personal i a través de la llengua catalana. He trobat molts canals en molts idiomes, no n'he trobat cap, no n'he vist cap en llengua catalana. Esperem que aquest sigui el teu canal. Igual amb aquesta llengua, acostumat o acostumada a llegir en castellà o escoltar les xerrades i conferències en castellà, al principi ho pots notar una mica estrany, però crec que és una bona manera de que ens anem coneguent i d'anar fent arribar aquesta informació al nostre entorn. Doncs, endavant. Per començar, només una petita pinzellada. Recordar que la nostra ment, és on generem la realitat. Cada pensament, cada paraula, són llavors de realitat. Nosaltres obtenim a la nostra vida resultats en l'àrea que sigui, en l'àrea de la salut, en l'àrea econòmica, dels diners, en l'àrea de les relacions, en l'àrea del desenvolupament personal, del desenvolupament professional, en qualsevol àrea. El que estem experimentant, el que estem recollint, són resultats. És un resultat. Aquest resultat d'on ve? D'unes accions, de les accions, d'una manera d'actuar. En funció de com actuo, en funció de quines són les meves accions, obtinc un resultat. I aquestes accions d'on provenen? Provenen del sentiment, de com em sento. Tal com em sento ho actuo. No és el mateix si sento por, si estic dominat per l'emoció de la por, que si em sento amb confiança, amb seguretat, amb certesa d'allò que vaig a fer és el que vull fer. És diferent si estic dominat per una emoció de ràbia que si estic content. Llavors, els nostres sentiments o el nostre sentiment és el que genera, el que provoca que la nostra acció sigui d'una determinada manera. I d'on prové aquest sentiment? Prové del pensament. El que penso jo sobre la realitat, sobre el que està passant, sobre allò que miro, sobre allò que observo, fa que aquesta interpretació esdevingui una emoció que és el que estaré sentint. Llavors, si jo jutjo això que està passant com a molt dolent, segurament em sentiré enfadat. Si estic enfadat, actuaré en consonància amb aquest enfadament i el resultat que obtindré serà en proporció al meu judici, per tant, al meu pensament. Llavors, si jo vull obtenir un bon resultat, he d'actuar correctament. Per actuar correctament m'he de sentir d'una determinada manera que m'ajudi a actuar correctament, i per sentir-me d'aquesta determinada manera he de pensar d'una determinada manera. Llavors, pensament té una relació directa amb el resultat que obtinc. Si vull canviar el meu resultat, he de canviar la meva manera de pensar. Amb el pensament, més endavant aprofundirem més i poden entrar moltes i diverses maneres i moltes i diverses funcions i moltes i diverses estructures que hi poden tenir a veure, sí? Perquè darrere del pensament hi poden haver les creences, però bàsicament per entendre'ns, tal com penso, obtinc el resultat. Llavors, treballar en el meu pensament, treballar en deixar de jutjar, deixar d'interpretar la realitat com a dolenta, és importantíssim pel meu benestar, entenent que, tal com em sento, actuaré i obtindré resultats. Per tant, si vull obtenir bons resultats, he de tenir bons pensaments. Sí? Si vull obtenir la felicitat, he de tenir pensaments feliços. Si vull millorar els meus resultats econòmics, he de tenir pensaments d'abundància, de creativitat professional, etc etc. Si vull obtenir uns millors resultats amb les relacions, he de tenir bones relacions, he de canviar el meu concepte sobre les relacions, suposem que si són de parella, sobre el concepte
del sexe contrari, etc etc. Qualsevol resultat que vulgui millorar a la meva vida, he d'anar a revisar el que penso. Canviant el pensament obtindrem un nou resultat, perquè canviant la manera de pensar em sentiré diferent, actuaré diferent i per tant obtindré un nou resultat. Bé, doncs properament seguim. Ha estat una petita entrada, una petita idea, espero que ho hagueu pogut entendre, seguir. Molts de vosaltres segurament ja sou coneixedors de tot això, però mica en mica, granet a granet, anirem afegint informació, anirem afegint coneixement i esperem portar-lo a la pràctica, perquè realment la clau està en passar a la pràctica. Sí? Perquè si jo tinc un coneixement però no l'utilitzo, és el mateix que si jo sé llegir i no llegeixo. Llavors, tant és que no sàpiga llegir com que sàpiga llegir i no llegeixi. Sí? Està passant absolutament el mateix. Llavors, si tinc un coneixement, per si aquest coneixement no canvia la meva vida, canvia quan realment ho posem en pràctica. D'aquí que es diu que la diferència entre coneixement i sabidoria és que coneixement és saber mentalment quelcom i la saviesa és posar-ho en pràctica. Molt bona nit, gràcies a tots.